No és pas difícil, de fet, és cosa de nens si seguim les indicacions de la Georgina Duran, l'autora d'Un hort a casa, un llibre interactiu on trobarem tot el que cal saber per plantar-ne un, des de la tria de les llavors fins al moment de la collita. El llibre és bàsicament la història d'un parell de germans que emprenen aquest camí, estan en una fruiteria i es pregunten d'on surten les verdures i aleshores els pares decideixen muntar-los un hort a casa perquè veguin quin és el procés de creixement, no? I també conté uns petits adhesius, un calendari de cultiu, algunes eines també engrescadores perquè els nanos s'atreveixin a provar-ho. La Georgina va presentar el seu llibre i a la tarda a la biblioteca Josep Soler Vidal i va aprofitar l'ocasió per ensenyar a aquests joves horticultors a plantar un enciam. Es tractava d'una de les activitats familiars que la biblioteca programa mensualment. A la biblioteca hi cap de tot. Com que hi ha llibres que tracten de tots els temes, nosaltres donem cabuda a tot el que siguin activitats, sobretot de caire familiar, de relació de pares i mares amb els seus nens, i també que vagin més enllà del que és la lectura, sinó que siguin d'oci cultural i també, per què no, lúdic. Un hort a casa és una de les moltes obres sobre horts urbans i agricultura ecològica que es poden trobar a la biblioteca Josep Soler Vidal.